pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Subvencions educatives tardanes, però el servei a Gandia està garantit. Càritas obté resultats positius després de fer balanç del primer semestre de 2024. Obrim setmana amb un tema educatiu. L'Ajuntament de Gandia ha anunciat que garantirà el desenvolupament del programa Patis Oberts i les activitats extraescolars, malgrat els retards de la Conselleria d'Educació. La delegada d'Educació de Gandia, la nacionalista Esther Sapena, ha denunciat el que apunta com una mala gestió de l'administració autonòmica, ja que assegura que s'han publicat les subvencions per a aquestes dues iniciatives 4 mesos més tard, la qual cosa posa en risc la sol·licitud d'ajuda en molts ajuntaments, sobretot els més menuts. Indica Sapena que si l'Ajuntament de Gandia té la possibilitat de començar aquests programes al setembre, és només gràcies al fet que el consistori destinarà una part de romanents per a portar-los a terme. No anem a tindre el problema perquè l'Ajuntament i el Departament d'Educació concretament ha fet un sobreesforç grandíssim per a, en període vacacional i en molt poc de temps ja teníem moltes coses clares abans de que es quedés publicat en vista de que s'estava retardant tant i aleshores hem pogut en temps i forma aprovar un junta de govern avui mateix i ho presentarem dins del termini estipulat per la Conselleria, però és cert que molta gent no podrà. Càritas Gandia té entre beneficiaris directes i indirectes a un total de 2.680 persones, de les quals 930 són menors. Són dades del primer semestre del 2024 amb l'ajuda de 112 voluntaris. Aquestes persones en situació de risc de pobresa i exclusió o en situació de privació material i social severa són en la seva majoria dones i xiquets. La mitjana d'edat de les persones que atén ronda els 51 anys i pel que fa a la nacionalitat, el 50% són espanyols, amb un augment de les dones que demanen la intermediació laboral. En quant a les ajudes relacionades amb l'acollida i l'atenció personalitzada, Càritas Gandia ha prestat a través dels seus diferents recursos i programes més de 3.000 serveis. Pel que fa al programa del carrer, s'ha reduït el nombre que hi viuen i pel que fa al centre de dia, el perfil més comú és el de les persones molt joves o amb problemes de salut mental no diagnosticada, amb ingressos mínims, però que no poden fer front a la despesa habitacional, tenint així que acudir al centre per cobrir les seves necessitats bàsiques d'higiene i alimentació. Com a part del model d'acció social de Càritas basat en itineraris integrals d'inserció, s'han desenvolupat nombroses activitats formatives, tallers culturals, d'oci i temps lliure amb una mitjana mensual de 2.035 participants. Sumem una nova veu a la secció estiuenca on coneixem en profunditat, en aquest cas, a membres de l'administració pública, com és el cas de l'alcaldessa accidental de Gandia, Alicia Izquierdo. Completa i total amant de la música, Izquierdo va estudiar en el Conservatori de Dénia guitarra clàssica i des de molt xicoteta sempre ha sigut seguidora de la música introspectiva dels cantautors com Silvio Rodríguez, Ismael Serrano o Nacho Vegas, dels quals recorda amb facilitat les seues lletres amb missatge, encara que també és fidel seguidora de la música indi, com la de Family o Manel, entre molts altres. Cinèfila com la que més. Li agrada gaudir de la sala de cinema en soledat, cosa que recomana, aprofitant cada segon del metratge. Els estius de la seva infància els va passar a la Llacuna, a Villalonga, amb la llarga llista de cosins i cosines dels que compta, ja que la seva família és molt llarga. També li encanten les acampades. Era monitora titulada dels escaus de l'Escola Pia, col·legi en el qual va estudiar i que posteriorment, abans d'entrar en política, també va ser professora. Familiar, molt familiar. Intenta transmetre a la seva filla també l'amor per la muntanya, realitzant escapades junts als seus amics, els quals també considera família. Així com l'amor de les tradicions que ha viscut a casa des de xicoteta, com cuinar els pastissers de Nadal o fer una moca de cafè al costat de la seva iaia centenària. Si en lloc d'accidental fora alcaldessa de ple dret, té clar que realitzaria dos decrets. Un, la desclassificació de la platja de la Uir, aquest per convicció, i l'altre, entre rialles, també prohibiria per decret l'assistència a actes religiosos de tots els càrrecs públics com a representants municipals.
El que assignaria avui mateix seria la desclassificació de la platja de la Uir. Així no t'ho dic, ella crec que la tindria claríssima. Agafaria i faria la desclassificació directament de la platja de la Uir per decret. També t'estic dient això, igual és un animal i no se pot fer per decret, saps? Però és una com de les coses que faria. I una altra aixina que també em fa molta gràcia pensar, crec que per decret prohibiria tots els càrrecs públics a anar als actes religiosos. Per exemple, perquè així faria complir la laïcitat, per exemple, en la qüestió. Sabeu que des de Compromís no assistim als actes religiosos com a representants públics, si lògicament com a persones que tinguin fe en la seva vida personal i donant el suport total a tots els col·lectius i a totes les organitzacions, igual que la resta de la ciutat, però no en la representació pública. Crec que ahí, Gandia, hauríem de donar un passet. Alicia Izquierdo, amant de la música i el cinema, autoconsiderada kitsch o seguidora de l'art cutre però intel·ligent, tradicional i contemporània, menys seriosa del que sembla i molt familiar, tant en el purament sanguini com quant a les seues amistats. Es considera també una persona feliç, fins i tot amb algunes circumstàncies de la vida. I ara, a veure si els sona esta cançoneta. El río de la porra, m'enxapa esa morra. El tío del porri, m'enxapa esa morra. Efectivament, és el tío de la porra, però fora de temporada i en un lloc poc habitual. Dins del pla de dinamització turística de la platja de Gandia, este cada setmana es vivia un cercavila de la banda del Tio de la Porra, amb xegans i xanquers inclosos, amb el qual es donava a conèixer esta figura bufa de les festes patronals de la capital de la Safor, a més de divertir als turistes que acudien sorpresos a este peculiar passeig musical. I de música festiva a una altra més pausada. Així de bé sonava el quintet de vent de la UAM Sant Francesc de Borja de Gandia i ho feia este cada setmana en un nou concert en la Col·legiata dins del cicle A la llum de la seu. Una iniciativa recordaran que naix amb l'objectiu de recaptar fons per a la Fundació per a la Restauració de la Col·legiata de Gandia. La propera cita el 24 i el 31 d'agost, a partir de les 22 hores. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes que continúes siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.